Soc el cardenal de Barcelona, Lluís Martínez Sistach, i us vull anunciar un esdeveniment important. El dia 15 de novembre hi haurà la nit de Catalunya Cristiana i Ràdio Estel amb un fabulós concert de l'Escolania de Montserrat i un sopar. Un motiu d'encoratjament per tots els que fem possible Ràdio Estel i Catalunya Cristiana, pels redactors, pels col·laboradors. Va ser un acte molt rodó, que ens vam sorprendre perquè teníem molt pocs mitjans per fer una cosa tan gran, jo penso, i el resultat va ser 10. Els mitjans de comunicació demanen un feedback, demanen un retorn. Som tots junts, no? Que anem cap a la mateixa direcció. I aquest dia ens veiem les cares, és una trobada presencial. Catalunya Cristiana i Ràdio Estel es vesteixen de festa un any més per celebrar la segona edició de la nit. Un sopar benèfic per trencar amb la rutina i conèixer qui hi ha darrere els dos mitjans que treballen plegats per informar i entretenir. Va ser una iniciativa del Club Més Amics, que és el club d'alguna manera d'activitats que dona suport econòmic tant a Ràdio Estel com a Catalunya Cristiana. Llavors vam dir, hem de fer una acció doble, una donar-nos a conèixer i l'altra suport evidentment econòmic perquè aquests dos mitjans tirin endavant. No solament és una ocasió per captar nous amics, nous subscriptors, sinó per enfortir els nostres lligams d'amistat i per demostrar que creiem en aquests mitjans de comunicació. Després de l'èxit de l'edició anterior, aquest any l'objectiu és superar-se. Enguany hi haurà nous actes, noves personalitats i més premis. El plat fort, però, se l'endurà l'espectacle musical, que tindrà lloc abans de començar. El que motivarà és escoltar en directe l'Escolania de Montserrat, que és diferent d'escoltar-la a la Basílica. Hi ha una posada en escena que tindrà encara un punt més extraordinari, jo penso. Tenir-los a Barcelona, tenir-los cantant pels nostres mitjans i estar tots dintre d'una festa, pot ser molt bonic. El sopar vindrà servit de la mà dels periodistes Xavier Coral i Sara Cruz, els quals donaran pas a la rifa. Tots els assistents hi podran participar, entre aquests, les personalitats. Contem de moment, naturalment, amb la presència del senyor cardenal, que de fet és l'amfitrió, és el que ens convoca. Naturalment, també hem tingut la delicadesa, el president Artur Mas, de delegar amb la vicepresidenta, la senyora Joana Ortega, i també tindrem la presència del senyor Espadaler, que és el conseller d'Interior. Comptarem també amb la presència, ja va venir l'any passat, de l'alcalde de la ciutat, el senyor Xavier Trias, que ens consta que és un bon oient de Ràdio Estel. És un sopar per a tothom, s'esperen grups de tot tipus i de totes les religions. Vam agrair molt que l'any passat hi hagués una taula amb representants de les diverses religions i agrairem molt que aquest any hi torni a ser. En total, una nit que vol trencar esquemes amb música, diversió, un bon àpat i, sobretot, amb la participació de tots.